content perquè l'últim mai arriba, sempre queda algo més allà. Tenim, per finalitzar, aquesta moguda organitzada pel Centre Cultural Castelló i feta dins d'un simposi dedicat a l'obra d'un senyor que li diuen Enric Valor i que esperem que la finalització siga de tot això que vosaltres dieu, d'aquell grup que és i ve de Castalla i li diuen Immortales. Gràcies a tota la gent que ha col·laborat en aquest concert i tanmateix a aquells alumnes de tercer debut de l'Institut de Castalla i de l'Institut de l'Ibi. Gràcies a tots, moltes gràcies, bona nit, bona marxa i bon rock and roll. Adéu! Bueno, anem a començar nosaltres en una versió en valencià d'una cançó de Chuck Berry que es diu Ja n'he vingut, però mongos, ja em posem el ridícul, es diu Toni Perú. Yeah.
especial per vosaltres. És la primera cançó que hem fet des de que estem les 6 que estem a Ciutat. I ja hem posat com a títol 26.